Avui el periòdic.com està en la Pobla de Vallbona i és que ens acompanya la seva alcaldessa Mari Carmen Contelles. Hola, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Estem encantats de que ens hàgiu rebut també a Cines Ajuntament i ens agradaria conèixer una miqueta com està funcionant aquest any aquest exercici en el municipi, perquè la situació econòmica és complicada, però això no vol dir que no se puguen fer coses i ara anem a anar un poc desmembrant per a conèixer què és el que s'està fent i pròxims projectes de futur. Per exemple, si parlem d'un dels principals punts forts de l'Ajuntament, com són els pressupostos, molt difícil d'elaborar. La conjuntura econòmica és difícil per a fer aquest repartiment i tinc entès que s'ha tingut especial sensibilitat per el tema dels serveis socials. Efectivament, este any és un any especial perquè la situació econòmica comporta, com no pot ser d'una altra manera, que n'hi ha menys ingressos en l'Ajuntament i n'hi ha que seguir donant el servici que se donava anteriorment i al que estem acostumbrats i, a més, el que mereixen els veïns. Entonces, el que teníem clar a l'inici de la preparació dels pressupostos és que serveis l'empleo, la situació econòmica, sobretot l'empleo, és el que necessita la gent. I això els ajuntaments no podem, no tenim la varita màgica de l'empleo, però sí que podem buscar unes altres solucions mentre s'aplega aquest empleo. Entonces, diguem que el tema estrella, per dir-ho d'alguna manera, en el tema del pressupost, on centrarem l'esforç, sigui destinar una partida addicional a la que ja teníem de serveis socials, que sempre l'Ajuntament de la Pobla ha sigut en aquest tema, ha ficat una quantitat important, hem sumat 75.000 euros més. Hem fet unes bases diferents a les que teníem actualment, tenint en compte la situació econòmica que estan patint les famílies. Desempleo, temes d'hipoteques, molt carregats d'aquests temes, entonces hem ampliat aquesta forma de donar les ajudes perquè habitualment antes n'hi havia una altra necessitat, però sí que és de veres que ara la majoria s'han quedat en el paro i necessiten pràcticament íntegro el que tenen d'aquest paro o d'aquest subsidi, que ja estan arribant molts. En el tema dels 400 euros tenen que pagar la hipoteca, la llum i, a més, donar de menjar als xiquets i, òbviament, pagar els servicis bàsics. Entonces, pensarem que aquesta ajuda era molt important i que ahir era on teníem que centrar-se, oblidar-se de tot l'accessori i centrar-se en l'ajuda a les famílies. A partir d'ahir també, en generar empleo, devíem de centrar també dins de les nostres possibilitats. Perquè un ajuntament com pot ajudar a això? O sigui, té competència a l'hora de poder ajudar a aquelles que a fomentar aquest empleo? Exacte, no tenim competència perquè la competència de l'empleo és de la Generalitat, de la Conselleria, però sí que és de veres que podem impulsar i des de l'Ajuntament hem fet un conveni en una ciutat alemana, en Barleben, per intentar que n'hi hagi gent que se'n vagi, la que vulgui. De fet, hem replegat currículums, tenim 2.000 currículums, concretament de la Pobla n'hi ha 300, i l'objectiu és intentar traslladar que la gent que vulgui, no és la millor situació perquè l'important seria que se quedaren així i que se poguera donar una volta a l'economia per a que els empresaris contrataren, però mentrestant és una eixida. I altres eixides que també estem tenint en compte és fer networking, centrar-se en l'associació de comerciants, en les empreses locals, per a intentar donar-los l'ajuda des d'ací que faci falta, que se puguen reunir, networkings, que ara estan famós, per a que la gent al final se pugui ficar en comú i totes les sinergies que tinguen les puguen aprofitar en l'objectiu final de que redunde tot en crear nous llocs d'ocupació. Molt bé. Estàvem parlant d'aquesta sensibilitat que ha tingut l'Ajuntament en crear aquesta partida independent, a part de la que ja de base tenia de serveis socials, però això no vol dir que no se puguen fer infraestructures. En molts ajuntaments han eludit un poc i han deixat aquesta partida a zero perquè no se podien fer, no obstant, així en aquest municipi sí que se poden fer, encara que no siguin grans obres, però sí que se poden fer xicotetes infraestructures. Efectivament, nosaltres la situació és com és i n'hi ha que anar, com diem, no perdre de vista que l'objectiu són les famílies i l'empleo. A partir d'ahir no podem renunciar, el que comentàvem abans, a seguir incrementant la qualitat de vida dels nostres veïns. Gràcies a la Diputació de València, en aquest cas, hem aconseguit una subvenció, una infraestructura molt important que ens quedava en el municipi, era una ronda, la ronda nord, que nosaltres diguem que és la que circunvala el municipi per la zona nord del poble o del territori. Entonces, aquesta via era molt important i gràcies a la Diputació hem aconseguit fer una fase i ara tenim ja el president de la Diputació, Alfonso Rus, se va comprometre en l'Ajuntament en que la segona fase, la següent fase, que també seria molt important, també ens donaria una subvenció. Per tant, estem parlant de que aquesta infraestructura necessària perquè eixirien del casc urbà tots els vehicles pesats i, a més, a la zona nord del terme municipal li dona una forma d'eixir cap a València molt més àgil de la que existia, era una infraestructura per a nosaltres rellevant i hem canviat un poc les característiques de la via,
hem acoplat diguem que el pressupost a la subvenció que teníem i sí que ens permeteix al final tindre una carretera de qualitat i tindre el servici que tots necessitàvem. Molt bé. Hi ha un altre tema que, ara d'ací molt poquet ja comencen les escolaritzacions en el municipi i bé, en educació també hi ha una iniciativa que l'any passat vareu provar com a experiència pilot i pareix que ha funcionat molt bé i aneu a reprendre este any. Efectivament, com diem, l'objectiu del consistori és les famílies i tota la seva abanico que puguem ajudar-los. Entonces, l'any passat es començarem una prova piloto del banc de llibres, funciona molt bé, afectarem, crec que s'intercanviarem entre 60 famílies, intercanviarem llibres i això ens ha fet veure que podem seguir en aquesta línia, que és una línia positiva. De fet, este any estem pensant també ampliar, que no sols sigui intercanvi de llibres, sinó també d'uniformes, xandals, qualsevol cosa que és habitual que s'utilitza en els col·legis del municipi. En l'objectiu final, com sempre, que la família se pugui ahorrar els 60 euros, els 50 euros o el que faci falta i que això es tinga per a dedicar-los per a una altra cosa també necessària. Estem a les portes, acabant aquest exercici, suposa que ja pensant de cara a l'exercici següent un poc. Quines són les previsions? Sou optimistes? Aneu a seguir en aquesta línia? Més o menys els pressupostos canviaran poc d'este any a l'any següent? La idea, jo crec que tenim que ser optimistes perquè els polítics no se poden permetre el lujo de ser pessimistes. N'hi ha que tirar avant, il·lusionar a la gent, sempre tocant terra, però buscant sempre la millora del teu municipi. I l'Ajuntament, en el nostre cas, anem a seguir en la mateixa línia. La situació econòmica jo pense que va canviar, que al final serem capaços tots junts de canviar aquesta situació i d'eixir de la crisi, però anem a seguir en la mateixa línia, destinant a les famílies una part important i en tots els àmbits de l'Ajuntament, educació, ajudes socials, etc., seguir impulsant-ho i, per supost, intentar seguir impulsant també la generació i la creació d'empleo. Per tant, la previsió, a més, està marcada també per un pla d'ajust que farem des d'inici, cuentas claras, gasto assimilat molt als ingressos que tenim, tanto tengo, tanto gasto, i a partir d'ahí sense renunciar, com diem abans, a infraestructures importants que necessitem. Molt bé, ens quedem en aquest concepte, en aquesta idea optimista, que jo sé que també la gent necessita una miqueta també d'oxigen i de dir, bé, anem avançant i anem a continuar i podem, hi ha una llum al final. Alcaldessa, ha sigut un plaer i esperem vindre molt pront per a seguir conèixer com evoluciona el municipi. Moltes gràcies. El plaer és per vosaltres, moltes gràcies per estar així.